Aquí, aquí! Davant d'aquest portal! Anem-hi, anem-hi! Som-hi! Vinga, va, quina cantem? Aquesta ja l'he cantat davant de 3 portals. Una altra, una altra. Tothom la sap. Una que no sap. Si fem salutacions. Ah, mira. Vinga, va. Vinga, posem-ho. Salutacions als bons senyors, són festes d'alegria. Ja està l'aliment que felicitar-vos el dia. La glòria de la festa fa que el cor em vagi a mi i no puc parar de dir bon Nadal, bon Nadal, bon dia. Com estàs, bon Nadal? Oh, benvingut sigui vostè, vol seure aquí mateix. Si vol li puc fer un bon pren amb mel bon calentet. Desitjo que les festes siguin bones per vostè. Si vol passar per casa i també l'invitaré. Bon Nadal i bones festes pel seu bé. Molt bé, nois. Bona festa, Sí. Maca, maca. No, senyor Scrooge, aquell. Senyor Scrooge, unes monedes pels cantaires. Aquell és el senyor Scrooge, doncs no ens donarà per res. Tot el veïnat sap que és un garrepa i un mal carall. Només pensa en ell i els seus diners. No, jo em sembla que aquí a la plaça de l'Ajuntament no entrarà per res, I si anem cap a l'altra banda, a demanar. Anem a cantar a la pastisseria? Hola, pastisseria. Sí. El pastisseria que ens donarà pasta. Vinga, Som-hi. Per què crides? Com és que no estàs treballant? Sí que van, senyor. Pallofades, això res. Aquí tens més cartes per transcriure. És que avui és la nit de Nadal, si fos tan amable. Això res, fins que no acabis això no pots plegar. Les vendes de la botiga no paren de minvar. I tu només penses en deixar de treballar. No és això, però és que ara tinc els nens petits i, clar... Has d'acabar això, sigui l'hora que sigui. I treu-te aquesta bufanda tinyosa, fes el favor. Perdona, però és que al meu despatxet fa una mica de fred. Pallofades. Saps a quin preu va el carbó? Ja es nota que no el pagues tu. No, si no fa res passa fred, però li voldria fer una petició. Si el que vols és demanar-me que t'augmenti el sou, ja et dic que no. És que tinc un nen petit i el tractament és molt car i necessito sanar-lo. Això no és cosa meva. A més, suposo que demà no vindràs a treballar, oi? Home, senyor, demà és Nadal.
Doncs si tu demà no vens a treballar, no esperis que jo et pagui el mes sencer. Però senyor, només és un dia a l'any. Molt bé, molt bé. Però t'espero aquí, demà passat, a primera hora. Entesos? Entesos, senyor Scrooge. Bon Nadal, oncle. Bon Nadal, senyor Gratxi. Bon Nadal. Moltes gràcies. Pallofades, no sé per què el dia de Nadal ha de ser més bo que qualsevol altre. Passava convidat a casa aquesta nit a sopar, oncle. I serem tots, i tu no hi pots faltar. El Nadal és pels rucs. Jo no el celebro pas. Però aquesta nit tothom la passa en família. Amb la família de la teva dona? Au, no em No mereixis. siguis així. Són festes per obrir el cor a l'afecte i a l'alegria. Vinga, va. Va, deixa'm estar. Que tinguis un bon dia. Bé, no et vull forçar, però si et decideixes a venir, estarem molt contents. Fins després. Espero. Senyor Scrooge, bon Nadal. Som aquí per demanar-li ajuda. Estem recollint diners entre la gent privilegiada com vostè. Ens ocupem de la pobra gent que no té recursos per sobreviure. No penso donar ni un cèntim pels arreplegats. Però, senyor Scrooge, si som pobres, viuen sense res i amb aquest fred que fa. Mira, que els tanquin a les presons o als asils. Ningú vol anar a l'asil i no hi ha dret que hi siguin a la presó. Volem aconseguir que almenys avui puguin escalfar-se i menjar un plat calent. Sisplau, i ara pagaré jo perquè m'endregin aquests arreplegats. Som Sí, persones necessitades, senyor. Au, vinga, fora, pidolaires! Fora! Al carrer! No hi ha manera. Quina mania de demanar a la gent per Nadal. Senyor Scrooge, ja he acabat la feina. És molt tard. Puc baixar?
fuig d'aquí. Tu creus que els diners són importants i ja et dic jo que no és així, patiràs. Jacob? Ets tu? No estaves mort? Mort i ben mort, estimat soci. Mort i condemnat! Sóc una ànima en pena, Scrooge, i tu també ho seràs. Tu també ho seràs! Jo vaig ser mesquí, avariciós, però tu encara és pitjor. Ho pagaràs amb sofriment, ho patiràs eternament. Estic condemnat. Mai més podré somriure, ni abraçar, ni fer res per ningú. És massa tard. Tot és gèlid, tothom m'ignora, això és un turment. Haver-hi pensat abans. Dorm, Scrooge, dorm. Aquesta nit rebràs la visita en somnis de 3 esperits. 3 esperits. La teva última oportunitat. Escolta'ls bé, amic meu. Encara hi ets a temps de canviar el teu destí. Bona nit, Scrooge. Vinc a mostrar-te els teus Nadals passats. Reconeixes aquest nen? Ets tu mateix, oi? Recordes com passaves tot sol el Nadal a l'internat? I com, per fer oblidar el teu abandó, llegies històries per fer volar la teva imaginació? Bon Nadal, germanet. Ai, què fas aquí? T'he vingut a buscar. M'he casat i el pare m'ha donat de permís per endur-se't a casa. Vols venir a passar el Nadal amb nosaltres? A ser el Nadal el teu marit? Sí. I si vols et pots quedar a viure amb nosaltres. De veritat, no vull tornar mai més aquí. Passo molta gana. Gràcies, Fanny. Moltes gràcies. Mai més, germanet, mai més. Què et sembla, Scrooge? T'estimava molt la teva germana. I tu l'estimaves molt quan era xic. Però va morir jove, deixant un fill petit, el teu nebot, en fred, del que tu no t'has ocupat mai. Tot i així, ell ha crescut, se n'han sortit i et continua convidant cada Nadal a sopar a casa seva. Jo estimava molt la meva germana. Però fa molt temps d'això. No és culpa meva que moris tan jove. Calla, Scrooge, calla i mira. Mira que records, a veure si et fan pensar. No tot és treballar en aquesta vida, oi, jovenets? Senyor! Esclar que no! Alegria, que és Nadal! Bon Nadal, visca! A la seva salut. I de la seva senyora! Molt bé. Brindem per tots els treballadors del magatzem. Oh, i també pel jove Ernest Scrooge, que acaba d'arribar! Visca l'amo! Visca! I ara, a menjar, a beure i a ballar. Ho veus, Scrooge? T'agradava que et tractés bé el teu director, oi? En canvi, no pares d'escanyar el teu pobre secretari, el Bob.
temps hi havia molta bonança, no pas com ara. És que no vols reconèixer la teva culpa? És que no vols reconèixer el teu mal comportament? No vols? Doncs mira qui ve, vejam si fas memòria. Oh, veu. Xxxt! Calla, Scrooge, escolta i mira. Ella no pot pas veure. Fas tard. On eres? És que la Cris no troba feina i aquest mes ja no cobra. Tu què tens a veure? Doncs l'he acompanyada a fer les compres per sopar de Nadal. No l'has pas pagat tu, no? Saps que no m'agrada que pensis els diners. Ajudar una mica no és llençar els diners, pense. Però estiguem casats no et permetré que estiguis roxa. Casar-nos? Però si jo ja no soc la noia que et convé. No? Estem compromesos, no? Tu has canviat. Només penses en diners. Ja no et casaries pas amb una noia sense dot. Què saps? Només t'importen els diners. I he de pensar perquè és la meva feina. No hi entens tu de negocis. No vull entendre com tu. Adéu, Ebenezer. També en altres temps, Scrooge? Era una bona noia, la Ben. Vols saber com li va anar? Filada. No s'hi val. Sí. Mami, quan podrem veure la gala de Nadal? Espereu una mica que arribi l'àvia. Jo m'he inventat una Nadala i us la vull ensenyar. Molt bé, ara la cantarem tots junts. Nadal, rifa el meu cor. Àvia, tenim una cosa per tu. Bon Nadal, amics meus. A què no sabeu? Aquí he trobat pel que vull. A l'Ebenezer Scrooge. Se'l veia per la finestra de casa seva, sol com un mussol. És un antipàtic. Sembla una bruixa. Doncs fa poc que se li ha mort el seu soci, el Jacob Marley. Era l'únic amic que tenia. Especulaven i usurpaven junts. Quin pare. Amics, només estaven lligats pels interessos. Era tan mala persona com el senyor Scrooge. Ja ho pots ben dir ja, el senyor Scrooge no té cor ni pietat. És que l'avarícia l'ha anat transformant a poc. Pobre home, deu ser molt trist estar tan sol. Cantem les Nadales. Au, anem a celebrar la Nadal. Sí, només m'han igual. Anem a cantar amb tots els bons amics. Ding-dong, hem de celebrar, Jesús està aquí. Oh, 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 oh.
Qui ets? Bona nit, Scrooge. Soc l'esperit del Nadal present. I vinc a mostrar-te com són els Nadals a casa de qui tu ja coneixes. Com, per exemple, el teu secretari. Avui l'has fet arribar tard, oi? Filla, m'has enfonsat. Jo no jugo, és trampa. Perdoneu per retardar-se, però hi havia molta feina. Els nens estan fets uns autèntics cuiners. M'han ajudat molt. Jo he cobrat a la fàbrica de fer barret i he comprat una ampolla de cava. He parat les patates per veure el guindi. No és un gall guindi, és una gallina. Doncs serà la gallina més bona del món. Au, anem a per la taula. Ja estan anat, Bob? Si no vols sentir-ne, res, no em pujarà el sou. Però si el senyor Scrooge t'explota, és un abús, Bob. Maleït siga! Què ha dit el metge? Que si no podem pagar el tractament no se salvarà. No sé què fer, estic atrapat. El Peter es morirà, oi, pare? Calla! Es morirà. El dimoni és quart. Au, la taula ja està parada. Jo vaig agafar el vi. Canviem? Sí? Ding dong, este és el so, canta Nadal, tot és cançó. Oh, escolteu, com des del peu i fins al cap, plens hi estareu. És un ritme gentil que ens fa sentir una gran felicitat. És el ritme que anuncia Nadal. Ding dong, este és el so, un cor de pau, fuig la foscor. Avui no cal patir per mal, és una nit angelical. És un ritme gentil que ens fa sentir una gran felicitat. És el ritme que anuncia Nadal. Que sempre sigui Ho veus, Scrooge? Això és el que passa en casa del Bob. Estan preocupats tots per la salut del seu fill petit. I tu, mentrestant, no fas res. Només estàs preocupat pels teus diners. Jo no sabia que el fill del Bob estava tan malalt. Oh, jo no sabia. Calla i seu, home! Ara veuràs què passa en casa del Fred, el teu nebot. Em sembla que avui t'estaven esperant, també. Passeu. Està venint aquí al salonet per jugar. Juguem a la gallina cega, que la vista piripi, i ens divertirem. que jo guanyaré com sempre, que sempre guanya, home. Espereu, abans vull brindar per l'oncle Scrooge, perquè vingui un dia a sopar i rigui amb tots nosaltres. Vinga, va. Vinga per l'oncle Correveure. Anem a jugar al passadís, que per la gallina cega va molt millor. I ara veuràs com passen els Nadals els fills dels que no tenen res. Com els hi dius, tu? Arreplegats. Doncs mira-nos.
misèria unida a la ignorància. Si tothom els gira l'esquena, si no els ajuda, i els hi diuen arreplegats, com fas tu, Scrooge, aquests nois no se'n sortiran. Només poden ser delinqüents. En fi, Scrooge, ja saps el que passarà si res no canvia. Bona nit, Scrooge. Prepara't, Scrooge! El tercer esperit et ve a visitar. Et mostrarà un Nadal del futur. Escolta bé i no facis preguntes. Bona nit, Scrooge. Soc l'esperit del Nadal futur i vinc per mostrar-te la teva nit de Nadal en un futur molt proper. El que veuràs potser no t'agradarà, però és el destí que amb la teva avarícia i el teu mal caràcter has aconseguit. Ja en tinc prou de visions aquesta nit. No en vull més. Deixeu... Jo l'Scrooge que el vol mirar. Va sopar. Vinga. Mort? Com? Per què? No t'agrada el que t'espera, Scrooge? Ho has vist? Tothom hi era! Tothom, menys jo, que era ben mort. Bona nit, Benjoe. Et porto coses que et poden interessar. Ja, obre el cistell. Eren d'un vell que em pagava una misèria per netejar. Però encara treballeu per ell? S'ha mort. Que el diable se l'emporti. Quan em dóna? Unes culleres de plata. Una agulla de corbata. Aquí un rellotge. I unes ulleres. Hola, bona nit. Mira, la bugadera, segur que replegat. Amb tota la roba del vell. Ja ho crec que sí. Em tractava tan malament que d'alguna manera m'ho he de cobrar. No tenia pas compassió al vell abat. Ja. Molt bé, unes tovalloles, uns llençols, caram, i unes cortines de llit. Ja no crec pas que li faci falta. I m'he quedat la seva millor camisa. Mireu, era tant, i tant de canyo, i tant de repa. Oh, mira ara, ara li toca ser generós. Va, digue'm, vell Jou, quan me'n dones per tot això? Ja. Ara ho conto. Vinga, fica. Vinga, anem. Ja hauràs dit bon preu, els hi faré.
Scrooge acaba de morir. Oh, Déu meu, quina bona sort! I ara, qui ens demanarà el deute? Mai no serà ningú tan implacable com ell, d'això segur. I a més, mentrestant, haurem reunit els diners. Vaja, i podrem dormir tranquil. Ja ho pots ben dir. I tant que sí. Quan tindrem casa nostra ho aconseguirem. El senyor Scrooge demana pietat. No vol ser recordat així. Suplica una nova oportunitat per canviar el seu destí. Scrooge, ara ja saps quin destí comporten la teva avarícia, el teu mal caràcter i la teva falta de humanitat. Oh, senyor Esperit, perdoneu els meus actes. El que he viscut aquesta nit m'ha fet veure les meves misèries. La meva vergonyosa passió pels diners. Doneu-me una última oportunitat. Us prometo que canviaré. Us ho prometo. Si us plau, doneu-me una última oportunitat. Si us plau.
no queda aquí la cosa, noies. Li ha pujat el sou. I a més, li pagarà el tractament al seu fill malaltó, aquell més petit. Com es diu, noies? Sí. En Peter. En Peter. Doncs sí, li salvarà la vida. Aquest home us ha tornat boig o és un miracle? Bon dia. No direu mai que va venir per Nadal a casa per aquí treballar. Agafeu-vos fort. El seu oncle, el senyor Scrooge. Mare. Què li vol passar? Mira que la dona amb fred, el nebot, sempre m'explicava que per més que ho intentava, sempre rebutjava qualsevol informació. No t'ho queda, Jo crec que va riure i va jugar com un nen amb els panys. Semblava una broma. I fins i tot em va donar propina. Potser si mai no feia res de bo als seus diners, i era l'avarícia en persona. Sí, però no queda aquí la cosa. Ara vinc del forn i ara que no sabeu què m'ha dit. Avui mateix ha fet un generós donatiu pel sense sostre. No només jo no em sentit el seu diners, també somriu. Potser això no s'ha canviat. Si ho que li haurà passat, se li ha girat tot sol. Mireu, és ell. Va rient tot sol. I s'està parant, ell va amb els dents, i va saltant, i Sí, mira, ganyotes a la gent. Mare meva, que tu me l'has canviat. Ui, calla, que et gairebé cap aquí. Bon dia, senyor Scrooge. Molt bon dia, senyores. Feliç Nadal. I que vostès també disfrutin d'un molt bon Nadal. I a tots vostès, siguin molt feliços, que la vida s'ho val. És un sentiment graciós el que avui es
casa.